Ei, hola, bon dia. Buf, han volat en Zachary pels aires. Que radicals, no? Bueno, i l'Eren s'ha escapat. Gràcies a qui? En Flock. Qui ho diria, tu? És que estaven planejant que algú es mengés l'Eren per heredar els seus titans. Clar, llavors també ho entenc una mica. Ah, i que savi que és en Pixis. Els del bàndol de l'Eren van volar en Zachary i la primera reacció és com anem a lluitar contra l'Eren. Però no diu. O sigui, aquí una guerra entre aldeans surten perdent els aldeans, passi el que passi, m'entens? Per tant, ell diu, deixem que l'Eren faci. Molt bé, aquest d'en Pixis. I a tot això hi afegeixes que en Reiner i companyia ja són a l'illa. Bueno, només s'ha vist la Pic, però no haurà vingut sola. O sigui que s'està animant la cosa. Però clar, recordem que són aldeans igualment, per tant, ja si es posen d'acord. Aquests últims capítols se m'han fet una mica feixucs, però crec que ara es posa interessant. Va doncs, ens veiem al següent capítol. Vagi bé.